per la plena independència dels Països Catalans. Per la llibertat de tots els pobles oprimits d'arreu del món. Per una societat sense classes, la defensa del socialisme. Per una societat sense sexisme, la lluita per la superació del patriarcat és el feminisme. Per una vida digna pel jovent dels Països Catalans. Per un model de país socioeconòmic i mediambientalment sostenible que no sigui agressiu contra el nostre entorn natural. Per una societat inclusiva que defensi els drets de les persones amb diversitat funcional. La solidaritat amb les persones reprimides per la seva praxi política. Contra el feixisme i el racisme, totes les persones som iguals en drets i deures. La defensa de l'ocupació com a mètode de denúncia de l'especulació immobiliària. Per la incentivació i la recuperació de la riquesa cultural catalana, entesa com a forma de vida i expressió. Per un entorn rural actiu, defensem la terra.